És allà on l'espurna s'encén, cridant a les parets del sud. Has crescut al carrer i a la selva i a la memòria dels pobles perduts. I ara ja sí, de la xerrada en si, en primer lloc agrair-vos a tota l'assistència, tant els militants com militants i sobretot els ponents, que n'hi ha uns quants. La xerrada d'avui, diguem-ne que la temàtica que tractarem té un pes prou important en el que ve a ser arran, els discursos, hem parlat a les ponències i una mica és una qüestió que està bastant en el dia a dia de la nostra militància, el moviment juvenil. Llavors, l'objectiu una mica de la xerrada d'avui era tant, diguem-ne, per part nostra exposar el que entenem o el que creiem que és el moviment juvenil, el que hauria de ser, que serà una mica una primera part on tindrem una exposició teòrica, i després, com no podíem fer tot això sense directament portar als col·lectius, uns quants col·lectius que nosaltres hem considerat que era interessant que vinissin a portar la seva experiència, i en general és una experiència que és un denominador comú, que som gent jove que s'ajunta per autogestionar-se la seva activitat. I aleshores, com he dit, això serà la segona part. Ja tirant la primera part, doncs hi haurà tres companyes, en David Carmona, que és exmembre del CPC, l'Albert Martín i la Mireia, que ells dos van estar treballant força en el que era l'antiga PG i una campanya d'orgull juvenil, que ens presenten aquesta primera part, que serà més un marc teòric que durarà entre 30 i 45 minuts, després podeu fer preguntes. I això, una mica el que volem posar de relleu amb aquest marc teòric és qüestions sobre l'orgull juvenil, l'autocràcia i el moviment juvenil en si. I el que entenem per aquest. Llavors ja us concedeixo la paraula i quan acabeu presentarem els col·lectius un a un, ells explicaran la seva experiència, i us aviso ja que després de la presentació dels col·lectius hi haurà una petita dinàmica que hem de veure si la podem fer amb tanta gent, però és l'idea, com podeu. Bé, doncs, moltes gràcies per aquesta opinió i una miqueta abans de començar la xerrada per poder del subjecte polític juvenil, com ho vam identificar nosaltres i que hem portat una mica d'identificar era el poder adult. Primer de tot, dir que la primera qüestió que sempre es troba és que les organitzacions juvenils de per si sempre s'han considerat com un futur relleu dels moviments polítics, però com a tal no s'han identificat les seves pròpies problemàtiques. D'aquesta manera, nosaltres vam veure que les joves, tot i que no és un constructor universal tancat, sinó que en aquest sentit reconeixem que de joves i de nois i noies joves hi ha de molt tipus de diferents realitats i problemàtiques i que les són travessades per diferents operacions, doncs tenien les característiques comunes entre aquesta etapa practicària allà, de la infantesa, aquest període més de créixer, de construir-se, fins a arribar a l'adultera, que és un període que l'objectiu màxim és com la maduresa. És un procés de socialització on els joves construïm la nostra identitat i que, per tant, el nostre pensament, com ens posicionem en el món, com ens relacionem amb la resta, i escoltant també políticament per com nosaltres els propers infants afrontem el nostre dia a dia. Llavors, a partir d'aquí, veiem que existia una realitat pròpia com a jovent, vam començar a identificar, a treballar des d'una òptica juvenil i per tant identificar unes estructures que més enllà de les qüestions de classe, gènere, sexe, etc., també ens caracteritzaven com a joventut i que es diferenciaven de la resta d'etapes de la vida. Llavors, en aquest sentit, també la importància d'identificar aquest subjecte, de reivindicar-nos com a subjecte juvenil, una miqueta també analitzar quines estructures de poder adultes podem identificar aquí, com aquestes funcionaven i finalment les universitats utilitzades per dir com a joves. I llavors una miqueta, Albert, què entendríem com a poder adult? També, suposo que l'Albert, una mica suposo que us heu trobat moltes vegades que quan heu volgut explicar
explicar les dificultats que tenim com a joves, una primera pregunta està, però ser jove què és? I llavors una mica, potser intentant de fugir d'això, perquè el que ens portaria seria definicions complicades i així, crec que potser hem d'anar més a parar a la qüestió de què és el poder adult, bàsicament, no? O sigui, una definició bàsica. Que seria, per exemple, és el que s'organitza, no? Com s'organitza la societat en base al poder que ostenten unes persones adultes que discriminen per raons únicament d'edat a persones joves, infants o també gent que productivament ja no és valor, o sigui, més de 65 en el nostre cas seria. Llavors, i com una societat s'organitza en base als patrons d'aquesta franja d'edat que es considera madura, que ja se'ns arriba a la vida, etc. Llavors, poder adult. Com podem identificar el poder adult i les seves institucions? És molt fàcil quan critiquem el capitalisme identificar els bancs, les grans multinacionals, perquè són qui ostenten el diner, polítiques, quan critiquem el sistema polític. Sí que veiem molt fàcil la institució de parlaments, ajuntaments, que és qui ostenten la regularització de normes i drets. Patriarcat, és el mateix, la família, l'home cap de família, l'església, que regula molt les relacions entre gèneres i sexes. Ara bé, el poder adult. Més enllà potser de l'escola i la universitat, no a la resta d'espais on hi ha relacions entre generacions, és molt difícil palpar-ho i assenyalar-ho i poder-ho físicament atacar o així. Llavors, ja és una problemàtica afegida que tenim. Una altra problemàtica afegida, a part del que deia, de les franges que hi ha entre quan deixes de ser infant, adolescent i ets jove i quan deixes de ser jove per ser adult, problemàtica afegida. Però quina és l'altra? Per exemple, algú de classe treballadora que s'organitza per subvertir el sistema econòmic es pot organitzar durant molt de temps. Té temps per analitzar la seva situació, etc., organitzar-se amb persones que comparteixen aquesta pertinença a una classe. A nivell polític, una nació privilegiada. Nosaltres tenim tota la vida, tenim una identitat permanent per organitzar-nos i endavant aquesta subversió a la persona que volem. Qüestions de gènere, les dones es poden organitzar durant tota la vida juntes. Ara, els joves és diferent. Els joves, a la que t'adones una mica de les problemàtiques que estàs patint com a jove, ja t'estàs fent adult i ja no tens aquelles mateixes necessitats i problemàtiques que tenies abans i ja no t'organitzes com a jove perquè ja no et pertoca. Llavors aquesta és una qüestió afegida de les que es pot aprofitar el poder adult. I finalment, el poder adult, com el podem identificar en totes aquestes circumstàncies que ens envolten? Primerament, la reproducció. El poder adult serveix principalment al capitalisme, al patriarcat i als estats-nació per reproduir-se, per inculcar, assimilar a la jove que està formant els seus gustos, la seva forma de pensar, les seves perspectives de vida i perspectives de vida, projectes de vida, en base al que ja està a l'estatus quo. El poder adult intentarà garantir l'estabilitat del capitalisme, del sistema polític i del patriarcat. Per altra banda, també, però, servirà per extreure un benefici extra. És a dir, aprofitar-se econòmicament una explotació en els joves que garantirà que el sistema, o sigui, els dominants de les relacions de poder n'extreguin encara més beneficis. Que això a nivell de treball, i després mirem una mica més. Llavors, quina és la diferència clau en això, en la qüestió de la joventut dins del poder adult i a nivell estructural? Que pels joves, les situacions de precarietat laboral, exemple clar, per nosaltres és transitori. Aprofitem ara un contracte de merda, no tenim un contracte o el que sigui, perquè d'aquí uns anys això farà currículum o això ja em passarà perquè seré dur i ja tindré un contracte millor. I és transitori per nosaltres. Ens toca passar-ho i després no passa res. Ho autoassumim nosaltres mateixos. Però què passa? Si analitzem per la part de l'empresa, del qui contracta, veiem que no és així. Que després del tenor i retorn que va allà i té les condicions, se n'anirà perquè és transitori per ell, però després vindrà un altre, i un altre, i un altre. I que el que ens sembla transitori a nosaltres, en realitat és estructural a tot el sistema. I com s'aprofita el sistema així del que se li diria l'exèrcit de reserva. Que els joves, per les condicions que tenim de sí, agafem això, perquè si no, no tindré res. Si tu et plantes i dius, no, jo en aquestes condicions no treballo, dirà, va, cap problema. Hi ha un exèrcit de reserva en les mateixes condicions que tu, que sí que ho acceptarà. I així es va mantenir i poder reproduir i treure un màxim benefici al capitalisme, al capital.
Jo penso que també és molt important matisar que en aquest sentit el patriarcat i el capitalisme no són pròpiament apropiats, sinó que en les societats econòmiques podríem dir que les relacions de dificultats i les jerarquies entre jove i adult també es manté, i per tant en aquest sentit és molt important tenir-ho en compte per aquesta nova societat també que entre totes i tots estem construint. Però en aquest sentit el patriarcat i el capitalisme s'aprofita dels mecanismes de poder que facilita el poder adult per perpetuar aquesta reproducció de la relació jeràrquica diferencial entre adults i joves. En quins nivells? Quan dins l'explotació econòmica, en les relacions de dominació sexual i de gènere, i per altra banda en l'exclusió política del jovent en aquests àmbits. Així doncs parlem del poder adult com un mecanisme que garanteix la continuïtat del patriarcat i del capitalisme. I introduir aquesta perspectiva en la nostra lluita quotidiana, en els diferents espais on anem treballant, és molt important si realment volem revertir la societat en la que estem vivint. Per una altra banda, com actua el capitalisme de manera més concreta i el patriarcat juntament amb el poder adult. Veiem com, en l'àmbit del capitalisme, que a través de l'aprofitament de la plusvàlua, d'aquesta anàlisi marxista, que és el que genera el capitalisme, el poder adult facilita una força de treball dòcil per al mercat capitalista. O sigui, nosaltres, una miqueta connectat amb el que comentava l'Albert, entrem i sortim del mercat de treball de manera sistemàtica. No cal que tinguem una crisi perquè a les joves haguem d'entrar i sortir del mercat amb contractes previs constantment, sinó que prèviament el sistema capitalista ja es donava aquestes situacions. I posteriorment, el sistema patriarcal, la institució per excel·lència en aquest sentit, és la família nuclear sexual, que a través del control dels cossos de la sexualitat genera un control sobre com ens desenvolupem els jovents, quines són les pràctiques sexuals i com ens socialitzem els nostres gèneres com a joves. Exacte. El poder adult travessa qualsevol tipus d'obligacions que es donen en benefici de la perpetuació d'aquests sistemes, que són actualment o sigui el nacional, l'econòmic i el sexual i de gènere no patriarcat. Llavors, aquestes les institucions que faciliten això són el que moltes vegades es diu els mitjans de socialització. És a dir, des de la família, l'escola, el lloc de treball i els mitjans de comunicació, que de forma indirecta, sutil i quotidiana, que no para, ens van inculcant, van aconseguir marcar-nos uns marcs del que es pot dir, el que es pot pensar, el que existeix i el que no es pot dir, el que no es pot fer, el que no es pot pensar, i ens van integrant en un sistema de valors i així. Aprofitant aquesta etapa de joventut, que com hem dit és la que estem conformant la nostra identitat, projectes de vida, etc. Per quan arribem ja, quan comencem a ser-ho, serà aquella època en què ja hem estabilitzat molt i consolidat la nostra forma de ser, de com ens relacionem, de com vivim les sexualitats, el gènere, de com vivim, com assumim que hem de viure econòmicament, si legitimem que hem de ser assalariats o volem viure del torrent de vivir al camp, o si assumim que socialment ens hem d'organitzar en base a butlletes i votar uns partits polítics que ens representin o no, si s'ha de fer en base a... O sigui, van legitimant les nostres formes d'entendre la vida. I per exemple, podries posar exemples pràctics d'això? A veure, per exemple, a nivell econòmic podem veure una de les conseqüències d'aquest poder adult que assimilem a nivell econòmic seria totes les feines que fem, sobretot en la primera, d'entre 15 i 20 i pocs anys, de fer d'extraescolars, acompanyaments a les escoles, monitoratges, casals d'estius d'escoles... Casals d'estius a les escoles, entrenadors esportius i aquest tipus de... a l'obra també abans, quan encara era més comú, quan no havíem entrat en la crisi, que són feines sense contracte, sense cap tipus d'assegurança mèdica, és a dir, sense cobrar en negre. Per una altra banda també hi ha els contractes de pràctiques, que una vegada acabem els cicles formatius o les carreres, veiem com una oportunitat i com, sí, és el que toca, anar a fer contracte de pràctiques que ni cobrem. I finalment, o sigui, de gratis, treballar de gratis. I finalment, contractes d'obra i serveis, temporals o de becaris, que cobrem una qüestió irrisòria, o sigui, un salari irrisori, quan en realitat, per exemple, tema universitari, estàs fent estudis on sempre s'aprofiten del becari de torn que fa la feina més feixuga i bruta, igual passa amb el tema pràctiques,
I en el tema oficis també passaria el mateix, a l'aprenent. Sempre hi ha aquest escaló de baix de tot que sempre és estructural, com hem dit abans. És estructural i el sistema no funcionaria sense aquest lloc de treball. Però nosaltres ja assumim que aquest lloc de treball té aquestes condicions. Llavors és molt interessant també tenir en compte que el jovent, el que sustenta el jovent a nivell econòmic és bàsicament la família, les polítiques públiques que fan per la joventut, el cas de la joventut, i per una altra banda el mercat de treball precari. Davant d'això generem una dependència sempre d'altres institucions adultes en les quals nosaltres no hi podem incidir perquè hi depenem econòmicament. En aquest sentit, veiem com la precarietat és la lògica que manté les nostres vides i això, a part del mercat de treball, com ha explicat l'Albert, ens trobem en altres exemples, com és l'habitatge, el poder emancipar i per tant construir projectes de vida col·lectiva, models familiars diferents i, òbviament, poder també tenir les nostres pràctiques sexuals, les nostres formes de relacionar-nos de manera diferent. Tot això, amb un tutelament dins de les llars, impossibilita moltíssim el fet de poder-nos emancipar. A més, està molt normalitzat que el jovent visquem amb molts i moltes altres joves. Això té els seus punts a favor perquè podem construir nous models també d'agrupament o nuclis familiars, si volem dir així, però també ens obliga, estem obligades en aquest sentit a viure amb aquest tipus d'agrupament perquè actualment tampoc ens podem pagar un lloguer individualment o en parella o d'algun altre tipus. D'alguna manera, a més, això es fa al revés amb tota la qüestió que està passant amb els desnonaments, que moltes famílies ja adultes i que tenen el nucli muntat els fan fora de casa seva, el fet que vagin a viure a les llars dels seus pares o mares fa que es vegi com un drama. En el nostre cas està normalitzat, és normal que el jovent visquem en aquestes condicions. I d'altra banda, en relació a l'intimitat, com hem dit, no tenim espais d'intimitat pròpia per poder-nos relacionar sexualment diferent, ja sigui amb parelles del mateix sexe, amb trios o altres tipus de pràctiques sexuals que no siguin estrictament heterosexuals. Sí, i a part de no haver de passar comptes ni tenir la supervisió dels pares a casa. O sigui, com deia ella, portar qui vulguis, però també si vols anar, si vas amb persones diferents o no, o vas repetint i haver de donar explicacions o no, aquesta mínima intimitat. Com ho relacionar amb el tema de les qüestions sexuals. No tenim un espai propi per gaudir la sexualitat i experimentar. I això què passa, què se li afegeix? Tota la qüestió de tabús sexuals i vergonyes. Se'ns educa d'una forma on se'ns educa principalment en base a la sexualitat en prevenció del risc i en la reproducció i no tant en l'efectivitat en el sexe. És a dir, i en les qüestions més de descobriment del propi cos, que fa que anem aprenent en el sexe a base d'experimentar precàriament en llocs que si fins que no tens cotxe no pots anar a la primera vegada a tenir sexe i en base també a vergonyes, que ens eduquen d'una forma que no ens atrevim a preguntar els dubtes i així als amics, ni als amics, perquè no riguin, i menys en grup, i llavors és una forma d'educació que això va directament relacionat a l'escola, que ara ens hi ficarem. I a tot això afegim el tema de que els nois, per exemple, com aprenen el sexe? Doncs anant al porno, anant a la indústria pornogràfica. Quines conseqüències té això? Que la indústria pornogràfica és masclista, només té la dona com un objecte de plaer per l'home, no la té en compte com subjecte de desig, i això... Però això en el cas de les noies també és diferent, vull dir, a diferència que vosaltres fan a través del porno aquest més comercial i falocèntric, us fan classes de com masturbar-vos i com s'ha de masturbar un noi, també d'altra banda, en el cas de les noies hi ha un no reconeixement del cos, no reconeixement dels seus plaers sexuals i no reconeixement de com la noia ha de gaudir del seu propi cos. Tot això et situa davant de la primera relació sexual amb unes condicions de precarietat que a més hi sumem el fet de no tenir un espai privat on poder practicar aquest sexe, doncs a condicions de precarietat també en l'àmbit sexual. Lligat amb el tema de l'educació, penso que és molt interessant que més enllà de la mala educació i una educació molt sexista i centrada en l'home, en el cas de l'escola, és impartida per una persona adulta i
i que aquí també hem de parlar de quines jerarquies es donen dins el sistema educatiu. El professor, aquella persona que aboca aquests coneixements, que té un poder sobre la resta d'alumnes, i l'objecte passiu que esdevenim nosaltres dins de les aules. Això passa a primària, secundària i universitat, cicles formatius i a tots els àmbits. Vull dir que en aquest sentit, quan dèiem que l'escola és un espai de socialització també del poder adult i per tant de com es perpetuen així els sistemes, l'escola també està funcionant en aquest sentit i en aquesta lògica. Llavors, aquesta lògica com es tradueix a nivell polític? A nivell polític es tradueix que quan ets jove encara no saps de què van les coses. Que fins que has de créixer una mica més i per entendre les coses, per tenir més experiència en com funciona aquest sistema, sempre pensant en la lògica d'assimilar-nos a aquestes formes de pensar. Llavors, a nivell polític, des de la qüestió que no es pot votar fins als 16 anys, perquè les estadístiques s'hi veiem, abans no es podia fins als 21, i en segles anteriors fins més endavant. Sempre és perquè en l'època juvenil s'és més crític perquè no sentim com si fos nostre aquest sistema. I hi ha estadístiques que demostren com més jove, més extremista és, o sigui, tant per la nostra banda més socialista, d'esquerra, revolucionari, com per l'altra banda, encara més conservadora, però en el sentit d'extrema dreta. A part d'això, a part dins dels llocs, o sigui, ja passa dins dels típics partits polítics convencionals que les joventuts es dediquen a fer la feina bruta i ha assumit el que li donen els papis. També ho trobem a casa de la família, a l'escola, com ha comentat la Mireia, a les empreses també, que entra nou, que té la capacitat de pensar diferent de com es podrien fer les coses, en canvi els altres ja viuen ja des de la quotidianitat, des del que ja està establert. I això es veu també molt marcadament a l'espai públic. Si abans hem criticat la qüestió de la precarietat econòmica que teníem, que feia que no podíem tenir un habitatge per tenir intimitat, on portar parelles, relacions més afectives, sexuals i així, també té l'altra part de la colla d'amics, el nostre oci. El nostre oci que no tenim un espai propi, o sigui, no tenim el local típic que a vegades es té a segons quins pobles i així, però en molt pocs llocs es disposa d'un espai on trobar-nos. Què passa? Que les dinàmiques dels joves són molt diferents de les dels adults i des de fa uns anys s'ha començat a implementar les ordenances del civisme, que se'ns multa ja per veure el carrer, per pixar al carrer quan no hi ha lavabos públics, per fumar el que vulguem... És a dir, coses que si tinguéssim un espai d'intimitat ningú ho jutjaria. En canvi, com que és l'espai públic i no ens comportem com els adults, llavors es persegueix i es multa. I tots aquests exemples que hem anat dient tenen... O sigui, la lògica que els atravessa seria que és una situació que patim en tant que el poder adult fa que econòmicament se'ns pugui explotar més i ho assumim, que a nivell sexual de gènere se'ns domini patriarcalment i ho assumim, i a nivell polític se'ns exclogui de la presa de decisions i ho assumim. Però llavors estem parlant de que els adults són els nostres enemics i els joves som una classe social diferent. Com tu has dit abans, tot això ens atravessa. O sigui, podem ser joves de classe treballadora, dones, immigrants o no. I llavors, no és que els joves, que ara parlarem del moviment juvenil en 7 minuts, perquè en David tingui el seu quart d'hora, no és que ens haguem d'organitzar a part i no vulguem saber res de la resta del moviment revolucionari, tot el contrari, l'hem de complementar, com ja han fet les dones feministes quan s'han organitzat el moviment feminista, etc. Però la diferència quina és? No és que ara la classe treballadora ens pugui dir però esteu dividint la classe treballadora, com ja se'ls va dir a les dones fa molt de temps, sinó la complementem i una mica per necessitat, perquè per exemple, si mirem econòmicament, els sindicats s'han dedicat a defensar només exclusivament a un tipus de treballador. Han defensat a l'adult, home, i classe treballadora típica del sector productiu, del sector secundari, com si diguéssim, deixant en un segon pla els convenis, els grans pactes d'estat, deixant exclosos a joves, dones i migrants. Però o sigui, si ets jove, dona i migrant, ja completament sí que estàs fora. Tot això, aquesta conseqüència del poder adult ens ha portat una mica a encaminar-nos al jovent amb 3 vies, una mica. La integració, l'assimilació al sistema, a crítica o fins i tot de voler-lo reproduir, joventut exclosa, que se'ls exclou per no encabir-se dins d'aquest sistema, i finalment els que revolucionem, els que volem trencar reflexivament amb aquest ordre. Això ja et passarà, quan siguis gran? Aquesta és una de les coses que ens poden dir bastant, que ja se'ns passarà la tonteria quan siguem grans, o que de jove està molt bé ser comunista i és perquè tens cor, però quan ets gran ja, si segueixes sent comunista és que no tens cap.
Tot això ve una mica a que moltes vegades ens trobarem individualment amb aquests atacs, amb atacs dels adults. I sempre serà quan estiguem soles i no ens puguem defensar perquè és el que hi ha. Llavors, més enllà de si ens anem com donant-li voltes a aquestes qüestions, sí que podem donar resposta i reivindicar-los i alguna als adults. El que és important és l'autoorganització entre els joves. O sigui, si no hi ha espais on ens trobem entre joves i parlem de les nostres pròpies problemàtiques, mai podrem arribar a elaborar res. I si no elaborem entre nosaltres quines són les nostres problemàtiques, tampoc les podrem defensar i combatre-les i organitzar-nos i arribar més enllà. Perquè si no sempre ens passarà això que ens farem adults ja, i que ja se'ns passarà i no seran les nostres necessitats. I en aquest sentit, aquesta reivindicació també ha d'anar dirigida a que ningú ens ha explicat. Els nostres pares, avis, tiets, quan ells eren joves, no ens expliquen què van fer, si es van organitzar o no, i si es van organitzar quines experiències van tenir, com les van viure, i què van obtenir i com van fracassar. No ens ho expliquen. Sempre és un borrón y cuenta nueva, començar de zero, i més en el nostre cas, als Països Catalans. I llavors sempre hi ha un desconeixement de les lluites juvenils, que els nostres pares, avis i així, sobretot pares, que van viure l'època aquesta de la transició, entre cometes, una part per vergonya del que no van poder aconseguir o per vergonya del que es pensaven que havien aconseguit i després no ha estat tant, i ara ja quan són adults no rajaran del que van fer fa 30 anys i haurien de rentar-se la cara una mica, i també per por, perquè molts d'ells van viure la militància, el que comporta, els riscos que comporta, i no ho volen pels seus fills o filles. Llavors, als nostres pares tampoc se'ls ha de recriminar, no són els nostres enemics, perquè viuen una mica per culpa del poder adult, han d'assumir tal com viuen ara. I entre aquesta vergonya i aquesta por de no explicar-nos les seves experiències fa que el moviment juvenil constantment hagi de començar de zero i començar-se a organitzar. O sigui, s'ha produït sempre un trencament d'aquest relleu revolucionari juvenil, sobretot en el cas català, de sempre començar de zero. Perquè no ens expliquen les experiències de lluita. I experiències de lluita internacionals n'en podem trobar bastantes. Des de... un moment que ho trobi, no em deixi cap. Des de les experiències de resistència, tirant més enrere, per exemple, les petites victòries, recordar les petites victòries com es van organitzar, des de les experiències cooperatives de la Segona República Espanyola, l'autoorganització que es va suposar, el canvi de model, l'organització del front de l'estat franquista, del cop d'estat franquista, les experiències de col·lectivització anarquistes, els canvis quotidians de la vida social que va portar, les experiències de resistència a Maqui, l'organització en la clandestinitat, les vagues i mobilitzacions estudiantils en època final del franquisme. Tot això, qüestions fetes per joves. Mitjans de lluita, les ocupacions veïnals, les comissions obreres, abans que es tornessin en el que són ara. I evidentment els mitjans de lluita emprats en les famoses manifestacions que tothom corria darrere els grisos. On allà molts d'ells utilitzaven còctels Molotov i històries que ara són impensables, i ara molts d'aquests que critiquen incendis de containers en les vagues generals són els que molts d'ells estan ostentant càrrecs públics en PSCs, iniciatives, esquerres i històries. I ara són violents qui a vegades cremen containers o els volquen només. I pel que ens toca més a nosaltres, el moviment de defensa de la terra als anys 80, del seu nivell, com s'organitzaven, el seu nivell agitatiu, etc. I, sense anar molt lluny tampoc, l'Esquerra Abertzale, o les dones i dones lesbianes de Rotezora alemanyes, o les milícies de noies guerrilleres kurdes, del Gestar. Però i tot això no se'ns explica mai als joves. I quan se'ns explica, moltes vegades també ens trobem que ens expliquen la seva pròpia anàlisi i està molt bé, però nosaltres en volem treure les nostres pròpies conclusions, no volem que ens diguin a més i no volem que ens diguin el que hem de fer nosaltres. Tenim capacitat, en aquest sentit, per escoltar les seves experiències, però també per analitzar-les, però la nostra realitat actual és diferent i per tant, com a tal, tenim tot el dret a decidir sobre aquesta pròpia realitat. En aquest sentit, no hem d'acceptar ni més tutelaments ni més sermons en aquest sentit i poder realment vertebrar tota la nostra experiència, tot el nostre projecte de lluita, tal com nosaltres decidim. Un moment, m'he deixat molts. M'he deixat que si el maig del 68, la revolució dels clavells portuguesa, el moviment hippie yanqui,
que és molt important perquè hi ha molts referents a nivell juvenil que no tenim en ment i que realment són inspiradors de moltes coses i problemàtiques que actualment podem portar a terme. D'altra banda, també què passa amb aquestes organitzacions polítiques, per exemple, d'esquerres o de pseudoesquerres, les hem de considerar revolucionàries o no revolucionàries. Estem parlant d'aquest tutelament que s'exerceix, per exemple, a les joventuts de partits polítics i de sindicats. Com hem dit abans, l'únic que fan és integració al sistema, fer un discurs políticament correcte, d'acord també amb els seus líders polítics i en cap cas vetllar pels interessos del jovent. Estem parlant de la joventut d'Esquerra Republicana, estem parlant d'AEP fins i tot, estem parlant de secció juvenil de comissions obreres, etc. Dins de 3.000 exemples de tutelament per part dels partits polítics, com són aquests utilitzats a més instrumentalitzats pels interessos del partit i com aquests a més són assignats per la pròpia estructura burocratitzada amb l'únic objectiu d'aquest relleu també generacional intern i crear els futurs experts polítics que els han de substituir en el futur pel manteniment del sistema social. Llavors, si aquestes organitzacions, col·lectius juvenils, que es fan dir independentistes o socialistes o comunistes que parlen de classe treballadora i tal, si aquests no són els que han de formar part del moviment juvenil, qui han de ser? Doncs nosaltres creiem que han de ser aquells col·lectius de joves que no estan lligats a cap tutelatge ni a cap vincle amb alguna organització adult, o sigui que no hi ha cap vincle directe amb algun col·lectiu o organització d'adults. És a dir, aquells espais on es troben joves per tractar les seves inquietuds, les seves problemàtiques, per trobar-se, per compartir idees, etc., lliures de cap persistència dels adults, que els puguin guiar més o menys. Llavors, aquests espais on els trobem? Des d'assemblees de joves, casals de joves, agrupaments escoltes esplais, colles de cultura popular juvenils, sindicats, per exemple, el CPC o les assemblees de facultat, etc. Aquest tipus d'organitzacions col·lectius on es troben joves sense que cap adult els hi marqui l'ordre del dia o sense que cap adult els digui s'ha de tractar aquest tema o aquest altre. I també és molt rellevant el tema dels espais juvenils, quan parlem aquí, quan es crea un espai físic on hi ha joves que es poden trobar. O sigui, aquells espais joves són els on es podran parlar tots aquests tabús, problemàtiques que abans hem anat fent a moda d'exemple. I tractar això al final s'ha de convertir com en experimentador. S'acaba convertint en això, que els joves veiem aquell espai com una necessitat al final, perquè és on veritablement ens podem alliberar, provar coses que fora d'allà no les podríem trobar mai en cap lloc. I per últim, també per anar tancant, simplement dir que aquests espais, un CAU, una colla de cultura popular, una organització política juvenil revolucionària com és Arran, etc., són espais que constantment no s'han considerat polítics, han intentat neutralitzar constantment i que l'única forma que hi ha de fer política és de les institucions. I donar també un to a aquesta idea i per tant qualsevol pràctica que parteixi de l'organització del jovent i siguin projectes en aquest sentit són projectes polítics, juvenils i que tenen una intenció al darrere de canvi en tot moment. Per tant, com a tal, els hem de reivindicar en aquesta línia. I per últim, així per... I llavors, aquests espais on ens trobem els joves i podem replantejar tot allò que el poder o el capitalisme s'aprofita mitjançant el poder adult per assimilar-nos, aquests espais ens permetran trencar i provar coses noves i començar a practicar, que és el que realment importa, no dir-ho, o sigui, no dir que som socialistes però després fer el que faria qualsevol altre, sinó el poder practicar, dur a la pràctica. Per això serveixen aquests espais joves. I llavors, posant en pràctica aquests espais joves i en tant que el coordinem el moviment juvenil, serà que ja estarem transformant el sistema. I el moviment revolucionari que aconsegueixi la victòria i l'alliberament social nacional serà aquell que anys abans ha sigut el moviment juvenil que ja ha començat a transformar-ho. I ara que ja hem identificat que és el poder adult, que ja tenim municions a nivell juvenil també per prendre un nou camí en aquest sentit i introduir tota aquesta perspectiva en les nostres lluites, i no només nosaltres com a joves, sinó fer que les altres sectorials o organitzacions o qualsevol àmbit autoritzat no només de joves, sinó també adults o intergeneracional,
introdueixin aquesta perspectiva serà necessari per realment poder canviar tots aquests sistemes i opressions que com a joves i en general com a societat volem canviar. I arran és una de les eines, però també molts espais, plataformes juvenils, caus, esplais, etc. Bon dia, soc el David Carmona, em presentava durant una bona pila d'anys que està al CPC, ara dedico el meu temps a altres organitzacions, en altres espais, i bé, d'entrada agrair a RAN que em prengui l'oportunitat de fer-vos aquesta xerrada, aquesta ponència, perquè jo portava ja molts anys precisament per haver estat tants anys al CPC i tal, parlant d'educació, d'universitats i tal. Bueno, està bé, però també canviar una mica de tema també és estimulant, no? D'altra banda, faré aquesta ponència, diguéssim, partint de 3 hàndicaps, no? El primer és el temps, no tinc aquí una hora i jo que soc de tendència a enrotllar-me, doncs és una cosa complicada, no? Per tant, he hagut de fer un esforç de sintetitzar molt els continguts que volia basar. De fet, va bé que hagin parlat tant la Mireia com l'Albert fent aquesta genial exposició perquè m'estalvia bona part del que havia de dir. D'altra banda, un altre dels problemes que tinc és d'alguna manera és que els arguments que aquí volia d'alguna manera basar sobre vosaltres, jo normalment quan em parla de teoria jo recorro al que és com s'anuncia la teoria política en textos o en discursos que no són tan habituals o tan quotidians en la nostra vida i em permeten d'alguna manera condensar coses que algú que ha accedit a aquests recursos cognitius ja els dona per sentat. Aleshores, a vegades jo dic alguna paraulota en què la gran majoria de la sala se'm quedarà així, hòstia, què ha dit? Perquè jo no m'entero de res. Era el que a mi em passava quan era una mica més jove que ara i estava entrant a la universitat i de cop i volta sortia un i deia allà postfordisme i hòstia, això... Jo he provat la CL però aquí no m'entero de la mitja de la meitat. Intentaré, quan digui aquestes paraules, intentar explicar-ho i sobretot posar algun exemple perquè es comprengui. Si no es comprèn o no s'entén, tampoc passa res. No ens hi va la vida de comprendre tots aquests conceptes, sinó que de manera menys podem interpretar també lliurement i utilitzar-los com bonament vulguem. Bé, moviment juvenil. Per mi, que jo de formació professional suposo que soc politòleg, m'agrada la paraula moviment perquè jo la classifico com un tipus d'agència política. L'agència política seria una forma d'organitzar el cos social políticament. Al llarg de l'era moderna podríem distingir 3 tipus d'agències polítiques. Una d'elles és el notable, una persona que per la seva rellevància pública pot fer posicionaments, pot fer propostes, pot fer reivindicacions que puguin ser compartides per altres. I normalment se li diu, l'assumpció és que aquesta persona ostenti el poder o tingui molta influència sobre el poder. En l'àmbit juvenil és estrany, precisament com se'ns ha explicat, als joves no se'ls acaba de tenir en compte, més enllà de que aquesta persona pugui sintetitzar tot l'esforç d'un moviment i per tant fer una cooptació. Posaré un exemple. L'Eric Bertran, aquest de l'exèrcit del Fènix, en el seu moment, quan hi havia joves que feien la seva activitat política en el marc de reivindicacions de la llengua, de la cultura i tal, ell, per la repressió que va patir per l'Audiència Nacional i la Guàrdia Civil, va agafar una notorietat pública. Aquest noi, per haver enviat uns correus per demanar el dia que etiquetés no sé què, s'ha tractat aquí com un terrorista i tal. El que fan després és altres actors polítics el posen en la posició pública i d'alguna manera diuen, aquest noi, fixeu-vos, com reivindica, com demana, no sé quantos, per finalment integrar-lo en una estructura de partits. No és de vegades que després acabés dins d'una plataforma associada a la Joventut Nacionalista de Catalunya, allà amb l'Àngel Colom i tal, i oferint la seva, d'alguna manera, subjectivitat com a jove al servei dels interessos d'un partit polític.
Convergència i Unió en aquest cas. Després veiem també una altra agència, a part del notable, és el partit. Segurament és la més comuna, la que més hem sentit a parlar, la que estem més habituats a la seva acció política, el partit polític. Quin és el paper dels joves dins dels partits polítics? Normalment els joves en un partit polític s'enquadren en les joventuts, estan absolutament supeditades a la direcció. Tant és així que fa pocs dies, quan es va constituir la Comissió del Dret a Decidir, van dir, una de les propostes de la CUP era que hi anés arran, a dir la seva en aquesta comissió. Bé, clar, amb la lògica del sistema de partits, és que els joves hi estan supeditats a les decisions dels adults que fa, és a dir, les GERC estan supeditades a Esquerra, els joves d'Esquerra Unida i els joves del PP al PP, Doncs, escolta, en aquest són les joventuts de la CUP, per tant ja estan representats a la CUP i escolta, no hi pinten res, Aquest és com el sistema de partits per cert que s'han d'integrar els joves dins els partits, un rol supeditat. Després també les joventuts dels partits són agències absolutes de col·locació de futurs quadres, com hem vist amb el Paul Xart aquest, s'acaba de llicenciar, no sé si tenim un màster o alguna cosa, com assessorar la consellera Rigau en polítiques educatives comparades, ahí és nada. Bé, per tant, jo crec que l'única agència en la qual el jovent pot realitzar la seva condició subjectiva és el moviment. Precisament ja dona per suposat que l'horitzó d'Arran i l'horitzó de les joves catalanes no està en fer notables i que prenguin el poder o en fer un partit i que es presenti a unes eleccions, sinó està precisament en construir un moviment. Per mi, una de les coses essencials és que el moviment, a diferència del notable i del partit, no es situa dins del que és la política prescrita, és a dir, si el que és la política ho poguéssim dividir en l'univers de la política, és a dir, de la decisió, el poguéssim dividir en dues meitats, en lloc de fer aquell exercici tan antic d'institucional, no sé què, no sé quantos, crec que és més sensat i més acurat dir política prescrita i contenciosa. Aquella política prescrita és aquella que té uns canals establerts i que per tant ja se sap quin és el seu funcionament. És a dir, si jo tinc un grup parlamentari, posem per cas la CUP, amb 3 diputats, i vull fer una proposició de llei del que sigui, i arribo allà, doncs clar, jo tinc 3 diputats, 135 i ja sé que perdré. I més o menys el resultat, quan es fan aquestes coses, ja se sap. En canvi, en la política contenciosa, quan comença una acció política, el resultat és incert. Primer perquè no són canals preestablerts i per tant no es pot preveure un resultat, sinó que és diferent. La diferència de la política prescrita sempre és permanent, és continuada, hi ha unes institucions que constantment reprodueixen aquest tipus de política. La política contenciosa és més episòdica, parteix d'actors polítics que no són preestablerts, és a dir, no són partits, no són sindicats, no són corporacions empresarials que existeixen sempre i que sempre estan en una posició pública, és a dir, poden ser actors que estiguin constituïts, però normalment per tal que agafi aquesta rellevància pública sobre l'espai i que la gent s'hi fixi en ella i per tant el moviment prengui una posició pública singular, cal d'alguna manera un exercici d'acció col·lectiva que permeti visualitzar el moviment com un actor polític. Jo puc tenir les meves idees, estar amb els meus amics, al meu barri i tal, i tenir una idea, però evidentment si jo no la faig pública mitjançant una acció col·lectiva, molts tipus, n'hi ha, després ja posarem exemples, i per tant hi ha altres actors que parlen sobre mi, em reconeixen, em diuen que sóc un criminal, que estic confós, això normalment com l'actua el poder, que estic confós, que soc jove i per tant he de decidir, que aquests són antisistemes, o bé altres actors que diuen, ostres, aquests nois tenen raó, estan preocupant, estan lluitant pel seu futur, és a dir, quan altres parlen sobre mi és quan jo agafo aquesta posició pública i per tant esdevinc moviment, per tant entro dins del joc polític com a moviment. Per tant, què cal perquè el jovent català passi d'alguna manera de la fase d'estar organitzat, així més o menys al seu barri i tal, hi ha llocs on evidentment el jovent esdevé en moviment per la contesa política que pot desenvolupar a nivell local, però què crec que cal perquè això pugui cristal·litzar, o què és el que passa perquè això s'esdevingui d'aquesta manera. Crec que cal reconstruir un antagonisme juvenil, una manera,
reconstruir un antagonisme juvenil a partir de dos conceptes, diferència i resistència. Crec que la diferència, abans ja ens han explicat bastant, el per què les joves percebem l'explotació diferent, és a dir, com la composició de classe del cos social avui dia no és el mateix, evidentment, ser jove que no ser, igual que no és ser dona que ser home, o ser, als Estats Units, per exemple, ser negre que ser blanc, les condicions d'explotació són diferents, és a dir, són més greus contra més categories d'aquestes agafes, és a dir, si ets dona, ets negra i a sobre ets jove, segurament ho tindràs difícil que el que és home és blanc i per exemple, no és migrant o aquestes coses. Tota una mena de clivelles que atravessen d'alguna manera el cos molecular, un cos que no és molar sinó que és molecular del cos social. A diferència d'això, el règim, d'alguna manera el règim de poder ens tracta tots per iguals. El liberalisme, amb allò de hi ha una igualtat formal, tots som ciutadans lliures iguals i tots tenim un vot, tots tenim els mateixos drets polítics, se suposa, els immigrants aquí queden fora, els menors d'edat també, però en principi el règim polític liberal ens reconfigura tots com a iguals, malgrat que sabem que materialment no ho som. Aleshores, a més, ens tracten tan iguals en què avui dia, amb la globalització capitalista, s'ha produït el que parlem a vegades de subsunció real de la societat sota el capital. Què vol dir? Que quan abans, evidentment, nosaltres, dins del capital total, aportem la nostra força de treball en el procés productiu, a nosaltres se'ns tornava un salari. El salari era el que ens permetia viure. Com que no teníem altres fonts d'accedir a la riquesa, havíem d'anar a acceptar el xantatge del salari, a treballar per un altre que es quedava part del que nosaltres produïem per tal de poder viure, és a dir, de poder tenir un arrendament, poder mantenir els fills, abans també mantenir tot el que era la família, després, realitzar-nos culturalment, amb noves demandes que van sortir. El tema és que avui ja no és simplement se'ns paga un sou per tenir-nos dins de la cadena de producció de valor, sinó que fins i tot se'ns nega aquest accés. És a dir, d'alguna manera l'excedent de treball és tant, amb el que ha estat la mecanització, que l'accés avui al mercat del treball se'ns ven com un privilegi. Si és que la majoria de joves frisarien per tenir un lloc de treball, per petit que fos. Això ens colen el tema dels minijobs o altres tipus d'encadenació de contractes temporals, etc. Fins i tot accedirem en un futur al mercat de treball en condicions d'endeutament. És a dir, no serà que haurem de guanyar un salari per poder-nos emancipar, sinó per pagar uns deutes que ja haurem contret abans d'entrar al mercat de treball. Fixem-nos, per exemple, el cas dels Estats Units, aquests llocs on el capitalisme està més avançat, per poder estudiar no hi ha un sistema públic que garanteixi un accés universal als estudis, sinó, per exemple, l'ensenyament superior està al mercat i per tant els preus són molt més elevats. Molta gent, per accedir als estudis superiors, demana un crèdit. Crèdit que normalment se suposa que, com que tenim una economia competitiva que genera llocs de treball, quan acabis, com que tindràs la formació, accediràs a un lloc de treball, guanyaràs un salari i podràs retornar aquests crèdits. Ja s'està demostrant que ja tenim una bombolla allà perquè el mercat de treball no acaba de col·locar tota aquesta gent i la gent queda endeutada, no pot tornar els crèdits i diu, jo ara què faig? Perquè això es va fer més gran. Alhora veiem que a la vegada tenim menys drets adquirits pel fet de treballar, no se'ns garanteixen les pensions, segurament d'aquí uns anys passarem de pensions de cotització a pensions de capitalització, és a dir, que si no treballem o no tenim uns altres ingressos, quan siguem grans i ja no puguem treballar de la mateixa manera no tindrem una pensió, o la salut. L'altre dia veia que algú havia penjat al Facebook que si ja no tens targeta sanitària, per exemple, els que no haguem treballat amb cotització suficient abans dels 26 anys, fora del sistema públic de salut, independentment de la teva nacionalitat i tot, i per tant contracta't una mútua privada. Doncs allà on no hi arriba ja l'estat providència, l'estat del benestar, arriba al mercat. Sortia a la caixa dient, escolta, tranquil, que si no hi arribes, paga't una assegurança de les nostres per tenir salut. Avancem cap a aquest model, cap a haver-nos de costejar la nostra futura salut. Bé, per tant jo crec que davant d'aquest tractament d'igualtat formal que fa el règim, el que ha de fer el moviment és una reinvenció de la subjectivitat.
d'alguna manera és exaltar aquesta diferència, aquest orgull juvenil, exaltar-lo dins del moviment front al que seria la repetició, és a dir, que ens poguéssim considerar que com a joves no tenim cap diferència amb altres tipus de persones explotades, sinó que evidentment sabem que és una cosa que, com s'ha dit, que ens atravessa tot el cos social i per tant els joves hem d'afirmar d'alguna manera aquesta diferència com una singularitat en contra d'aquesta abstracció universal. És un esforç no de reivindicar-nos enfront del règim, sinó també dins del moviment. És a dir, també dins del moviment molts adults no conceben que el jove sigui un cos explotat de manera diferent que ell. Igual que en el seu moment també els homes treballadors no consideraven que les dones tinguessin una explotació diferent d'ell, o els blancs dels negres. Per tant, aquesta activitat subjectiva que travessa la nostra realitat, d'alguna manera l'hem de fer aflorar. Com la podem fer aflorar? Doncs, com he dit, fent política contenciosa. Fent política contenciosa, és a dir, fent acció col·lectiva, innovadora, pública, que per tant engega, d'alguna manera, la cooperació social i l'intel·lecte col·lectiu. Encara queda molt. Per tant, això què és el que pot fer? D'alguna manera, què és? Aquest posicionament públic pot fer que emergeixi la diferència, és a dir, aquesta enunciació del jovent i el seu potencial davant d'una massa compacta com és el com ens entén el règim. Per tant, hi ha una relació entre el que és diferència, resistència i la creativitat. Aquesta visualitzar nous horitzons possibles. No és veritat que no hi hagi alternatives, que ens haguem de subjugar al que està preestablert pel règim de poder, sinó que els joves, les dones, els negres poden crear nous horitzons polítics. Aquesta diferència és important que es desnaturalitzi, que es desintegri els elements susceptibles de crear un moviment corporatiu que vulgui estar al marge, com hem dit, és composició de classe, però som una política molecular, però formem part d'un mateix cos social. Per tant, no hem de fer reflex identitaris, reflex identitaris, per exemple, que en els moviments nacionals sovintegen, de no considerar a l'altre com una part igual amb la que lluitar, sinó simplement tancar-te en tu mateix i reivindicar els teus propis objectius, però no els objectius comuns. La creativitat, precisament, del moviment quan fa l'acció política ha de ser difusiva, versàtil, recombinable, constant, i fa una renovació constant, contínua d'aquest teixit. I és precisament com es construeix aquest comú, amb aquesta creativitat. Després, més enllà de quan fem acció col·lectiva, que pot ser continguda, és a dir, jo puc fer una manifestació i que el règim me l'accepti, manifestar-se hi ha un dret a la Constitució, pots fer allò, pot manifestar-se a Barcelona, carrer Palai, Fontanella, Viladetana, s'acaba la manifestació i tots cap a casa. Més enllà d'això, hi ha qui vol fer accions col·lectives transgressives, que són precisament aquestes les que donen el salt qualitatiu, d'alguna manera que el règim, el fet que l'estàs desobeint, no només et tingui en compte, sinó que et vagi a combatre. Per tant, és important que a l'hora que nosaltres fem aquesta acció col·lectiva no només veiem l'horitzó de canviar aquest règim estatal, sinó que anem construint un altre. És a dir, allò que segurament haurà sentit que anem construint un contrapoder. Un èxode com a separació creativa, m'agrada dir-ho en aquests termes, que es defineix mitjançant la separació d'una posició d'autonomia. És a dir, els joves podem decidir per nosaltres mateixos sobre els aspectes que ens afecten, però també decidim en el marc del moviment com ens veiem afectats pel règim de poder i com volem resoldre. Una independència absoluta, de rebuig al biopoder, per tant un desplegament subjectiu nou. Jo crec que el moviment en global, més enllà que hi hagi joves organitzats, tots els altres sectors mobilitzats, d'alguna manera han de correspondre amb aquesta subjectivitat juvenil i plantejar els comuns a través de la hibridació. Estan dient que vagi tallant. Per tant, qualsevol decisió que es produeixi en el marc d'un moviment global sempre ha de tenir aquesta voluntat de reconèixer la posada en marxa de la cooperació, d'una potència col·lectiva de producció de valor i riquesa, com un exercici del comú que contingui el jovent com a subjectivitat política. Per nosaltres la decisió no és una decisió individual, sinó que és una decisió sempre singular. És un acte de voluntat que implica una infinitat de determinacions en un acte comú. Per tant, hem d'entendre la democràcia no com una forma de govern preestablerta, sinó com una forma absoluta de govern, la construcció del desig de llibertat i d'igualtat, i que alhora ens permeti, d'alguna manera, aquest exercici de contrapoder, tenir una capacitat positiva, material i innovadora, és a dir, construir les nostres pròpies institucions que ens proveeixin els nostres béns, d'alguna manera, de manera directa. Per tant, que en lloc d'haver de requerir de l'Estat
que veiem que s'està retallant, o del mercat, que veiem que sempre hi accedim en condicions de desigualtat, puguem tenir la nostra pròpia gestió d'aquests béns. No sempre podrà ser així, perquè mentre hi hagi un contrapoder sempre s'està consistint en un altre règim que a més et combat. Per tant, sabem que aquesta decisió es resol sempre en el marc de la revolució quan hi ha una realització de la condició subjectiva, és a dir, quan totes les subjectivitats, tota la singularitat desplegada pel moviment ha estat resolta. És mitjançant una revolució en què s'extingeix el règim de poder establert, per tant ja no hi ha un poder sobre els subjectes oprimits, sinó hi ha un poder, un partit, un poder horitzontal entre els partícips d'aquest moviment que constitueixen aquesta nova societat. Per acabar, crec que dues coses molt ràpides per la constitució de l'actor juvenil en l'escenari polític del comú. Crec que d'una banda s'ha d'insistir en la reproducció social dels béns comuns, jo crec que hi ha molts joves que veuen que aquelles coses que són capaços de produir col·lectivament doncs també no tenen per què demanar-ho ni a l'Estat ni al mercat, sinó que ho poden agafar directament. Hem vist joves que davant de la necessitat d'espais, de relació, d'espais d'oci, d'espais de fer política, directament agafen espais en desús que tenen als seus barris, als seus pobles, i ho transformen en una nova institució, una institució del comú que serveix no només a aquell col·lectiu, sinó també oberta al jovent i oberta a tots els moviments socials al seu entorn. També ho hem vist com per resoldre una qüestió d'habitatge també s'ocupen habitatges que estan buits. Jo crec que aquesta reproducció social de béns comuns el que permet precisament és, una vegada ja s'ha activat, ara no em vull estendre amb l'anàlisi de Marx, és que s'agreguin més persones. Sempre normalment quan fem les accions col·lectives no comptem no només amb la nostra organització, és a dir, a vegades sí que podem ocupar nosaltres mateixos, però moltes vegades quan fem una acció col·lectiva requerim d'altres que siguin partícips dels nostres mateixos processos locals, és a dir, col·lectius afins, col·lectius amb qui podem compartir aquesta lluita, començar a fer aquesta acció col·lectiva, que es denomina frame bridging, entre persones que pensen igual, fer una acció col·lectiva unitària, és a dir, agregar els convençuts, frame extension, és a dir, agregar després els que són convencibles, és a dir, altres col·lectius que també estan en l'escena pública, però que fins a aquell moment segurament, o joves, que fins a aquell moment, com que no hi havia una contesa, no es veia públicament aquest problema, no s'havien plantejat de participar-hi, doncs que es puguin també participar. I una tercera, que és el frame amplification, que és l'agregació dels incorporables, és a dir, segurament hi ha gent que no estigui del tot d'acord amb els teus postulats, és a dir, no compartiran la teva ideologia, tampoc la teva direcció política, coses estètiques, hi haurà pel mig, moltes altres històries, però davant d'un conflicte obert entre l'Estat o entre el poder establert i tu, com a persona que està reapropiant-se d'uns béns comuns, prendrà partit per tu perquè es veurà beneficiat, és a dir, la provisió del bé comú, és a dir, per exemple, un col·lectiu entre anar a un centre cívic i anar al centre Casal Popular, doncs dirà, ostres, potser em sento més lliure i crec que és més igualitari anar al Casal Popular que no pas anar al centre cívic. Prenc partit pel Casal Popular i pels joves que hi ha darrere. Això el que facilita és una disputa del mecanisme de certificació i descertificació, és una lluita per la legitimitat. Qui dona suport al règim i qui dona suport al moviment. D'alguna manera, contra més agregacions es produeixin i més amples siguin aquestes agregacions, més certificat estàs tu com a moviment i més descertificat està el règim. Per tant, el règim cada vegada et podràs cometre menys, perquè tindràs més gent defensant-te. Per tant, podràs defensar, no només si ve la policia, hi haurà molta més gent allà sota defensant-te a la casa ocupada, per exemple, sinó que el règim estarà més sol, segurament patirà crisis internes a l'hora d'efectuar la repressió o a l'hora de no tenir-te en consideració, de manera que tu podràs seguir amb la teva acció col·lectiva, però a més faràs encara més mal i aniràs erosionant aquest règim d'alguna manera fins que ja no t'afecti, fins que s'hagi extingit aquella dominació. Evidentment és una fase molt més llarga, que requerirà de nous processos, però que segurament en una altra xerrada, si tinguéssim més temps, parlaríem de la polarització, del canvi d'escala i d'altres mecanismes i processos que es donen a la política contenciosa, però jo crec que avui hem fet una pinzellada sobretot a la constitució de l'actor juvenil, que jo crec que espero que hagi estat interessant, sobretot que l'he entès. Espero que hi ha hagut un moment que he hagut de fer una accelerada i que ja no he pogut esbargir-me més, però també resto obert a qui vulgui resoldre dubtes ara en el torn de preguntes, també suposo que els meus companys també voldran respondre a tot el que vulgueu preguntar, i si no, també en altres dies ens podeu portar més altres veus que segur que estem oberts, jo parlo per vosaltres també. Nosaltres hem cregut que són
agents actius del moviment juvenil dels Països Catalans. I una mica ells són, ara aniran a explicar la seva experiència i passarem a la dinàmica que us he dit, que ara organitzarem quan acabin l'exposició de les experiències, que ha una mica desbordada pel nombre de gent que ha vingut, mirarem què podem fer. I no ho sé, anant per ordre de llista, si podeu començar el Casal Popular de Joves de Lleida, us sembla bé? Doncs ara comencen ells. Hola, bon dia. Som el Dani i el Diego, venim del Casal Popular de Joves de Lleida. I bueno, anem a fer. El Casal, aparte de un espacio físico, es un proyecto abierto y participativo que nace como para suplir unas necesidades básicas que creíamos que tenía el Jovent de Lleida y para crear una serie de alternativas transformadoras digamos, alternativas al ocio consumista que se nos impone hoy en día. Aunque surge de un grupo de jóvenes, el proyecto está totalmente abierto a todo el resto de la gente de Lleida y de todos los sitios, y bueno, es totalmente participativo. Creemos que el Jovent de Lleida necesita una serie de puntos de un casal. Estos son el Jovent com a subjecte polític, l'autogestió per part del Jovent, que podamos autogestionar nuestras propias actividades y que no nos vengan impuestas desde arriba. Un modelo de gestión participativa, alternativas transformadoras, lo que ya he dicho, al ocio consumista que se impone. Un lugar en el que haya como un lugar en el que se pueda relacionar todos los colectivos, que hasta ahora en Lleida no lo teníamos, y un espacio físico útil que se pueda usar y que no tenga unos horarios fijos ni unas normas tan fijas ni así. Bueno, ahora entraremos un poco en la historia, un poquito así breve. Esto surge, el Casal de Lleida, surge de unos cuantos motivados de jóvenes, de la Asamblea de Joves de Lleida, del 15M, de gente a nivel individual y tal, hace pues un poco más de año y medio. Empezamos con unas asambleas un poco secretas, tal, porque se trataban temas delicados como ocupaciones y así. Luego realizamos una primera ocupación, que fue un poquillo chapuza, y cometimos unos cuantos errores y no duramos mucho. Luego otra segunda ocupación, en febrero de 2012, de un espacio que hay en Lleida, que es la Sala Europa, que es mítico, es una discoteca grande y así, entonces era perfecto para un casal. También cometimos algún error, pero bueno, nos salió bien y estuvimos 10 meses que estuvimos a tope. Luego, el ayuntamiento, por razones políticas y con argumentos legales, con excusas baratas, nos realizó un desalojo administrativo. Se adelantó al proceso legal, el desalojo legal del casal, penal, perdón, y hizo un desalojo administrativo con razones de falta de licencia, de falta de seguro, de licencia de venta de alcohol, no sé qué. Todo, obviamente, con razones políticas y por parte de los políticos. Luego, tuvimos un proceso de negociación con el ayuntamiento, en el que tuvimos una gran baza a nuestro favor, que fue el apoyo de más de 116 entidades y más de medio millar de personas. Que esto nos dio como un soporte detrás que teníamos para poder negociar con el ayuntamiento. Y bueno, ahora la situación actual lo explicarà mi company. Bé, segueixo jo. Bé, com us ha explicat el Diego, el Casal Popular de Joves de Lleida s'ha anat formant. Encara ens considerem que estem en procés de formació. Realment fa un any i mig, dos, que es va realitzar la primera ocupació, després es va estar 10 mesos funcionant a tope i ara actualment s'ha aconseguit aquest conveni, aquest acord amb l'Ajuntament. Després de tota la pressió, mitjançant manifestacions, mitjançant el recolzament i això, l'Ajuntament, la Paeria, l'Ajuntament de Lleida, va decidir per ell, o vam parlar, vam fer tractes, i actualment tenim un conveni per qual ens fa una sessió precari d'un local a dir el mateix que has dit de Lleida. Què vol dir la sessió precari? L'Ajuntament ens ha cedit un local que estava completament
inhabilitat, bastant destruït, bastant fet merda, vaja. I que nosaltres mateixos, mitjançant l'autogestió i tot això, doncs l'hem rehabilitat perquè continuï sent útil i poder continuar desenvolupant el que seria el projecte del casal. Trobem que aquest és el punt potser més de diferenciació, perquè de casals ocupats o de casals populars n'hi ha molt arreu d'aquí, de Catalunya o d'on sigui, però que nosaltres hem aconseguit aquest punt de... hem aconseguit, ja veurem si serà bo o no, de l'acord amb la institució, que no sabem encara ben bé si respon a criteris de populisme o del que sigui, però bé, de moment vam decidir voler continuar amb el projecte fora de l'espai físic. En un moment o altre estem segurs que l'espai físic no serà suficient, perquè és un local molt més petit, però nosaltres ens plantejarem seguir el projecte, sigui amb el conveni amb la institució o no. Això és el de menys. Si cal acabarem ocupant un altre o ocuparem el mateix o jo què sé, ja s'anirà veient mica en mica. L'altre punt de diferenciació, i acabo ràpid perquè hi ha un munt de col·lectius també que hem de parlar, és la situació en la geografia de Lleida on està ubicat el nostre casal ara mateix. Ens han ubicat al casc antic de Lleida, que el casc antic de Lleida és com si diguéssim la zona més deprimida i més degradada de la ciutat a nivell tant estructural, d'edificis i tot això, com a nivell de persones mateixes. És allí on hi ha tota la immigració, tota la prostitució, les drogues, l'alcohol i tal. És un lloc que s'ha fet servir per especular, l'Ajuntament ho té completament abandonat i és com una mena de gueto, que allí no passa ningú que no sigui dels immigrants perquè la gent té por i tot això. Hem marcat també com a objectiu com de casal incloure tota la gent del barri, treballar amb el barri i intentar desenvolupar, intentar fer feina que l'administració no passe o no toqui simplement per especular amb edificis o el que sigui. I bé, si això anirà passant, no sé quins són els següents, això és la proposta de Joves de Lleida. Nosaltres som l'Adrià, el Gerard i jo també em dic Gerard, venim de Sabadell, del barri de la Creu Alta, la coordinadora jove de la Creu Alta Nits i Drocs. Abans de res, agrair a RAN per convidar-nos, felicitar els ponents, que ha estat una xerrada molt interessant, estava aquí venint notes pensant temes i paral·lelismes, coses que ens afecten i molt bé com això. Bé, nosaltres com a coordinadora jove hem començat potser fa uns 3 anys quan l'associació de veïns ens agafa un grup de joves que anaven fent activitats més per infants, per nens, el que vindria a ser la festa major de potser la més coneguda és la de Granollers, de Blancs i Blaus, al barri feien pians i inicialment era per nens, infants, als esplais, muntàvem activitats i la gent, els monitors d'esplais, que havíem estat allà sempre tota la vida, motivats, deixem l'esplai, seguim una mica endavant, fent coses, però sense organitzar-nos bé. Fa 3 anys l'associació de veïns ens diu «Ei, voleu muntar les nits?» És molt guai, molt xulo, però 5-6 persones muntar unes nits, doncs no poseu que cal. Ens posem la primera idea, qui ho va muntar l'any passat? Arran, llavors era l'Assemblea de Joves de Sabadell, Gegants de la Creu Alta, necessitem ajuda, com ho fem? Mica en mica, a part de l'Assemblea de Joves de Sabadell i a part de Gegants, ens podem contactar amb Diables, amb esplais i una mica creem aquesta xarxa arrel de la festa major. Tirem endavant la primera i veiem que està bé organitzar-se, veiem que com a entitats més o menys juvenils tenim unes certes necessitats comunes i el diàleg intern dins del barri és molt interessant i ens pot fer tenir molta força i aquestes necessitats traspassar-les i anar a més.
mica en mica ens anem organitzant, anem fent assemblees, anem fent trobades i anem plantejant aquesta mena de projecte. Això ho plantegem a l'associació de veïns, que és la que ens va venir en un principi. Per això també creiem que és una funció trobada de diables, de gegants, que hauria de fer associació de veïns i que no ho estava fent. I ells ho veuen bé, correcte, però ens fan una mica el que comentàvem abans, ens fan ser la seva branca juvenil de l'associació de veïns. Per ara, aquests 2 anys hem anat treballant així, sense cap problema, hem anat fent, hem fet gairebé el que hem volgut, sense masses problemes, i aquest any passat ha sigut un any bastant fort, amb moltes activitats, ens hem anat creixent. Ha sortit de dins de la Coordinadora Jove Temps i Trons un projecte molt potent que nosaltres hem titulat El barri que no deixarem perdre, i d'aquí dins han sortit 3 projectes bàsics. Un que demana directament un local per a totes les entitats del barri, i després 2 que es podrien englobar com de denúncia de solars buits deixats de la mà de Déu i bruts sense cap mena d'actuador. Hem fet un hort urbà i després el que seria el vapor cosidor, que és una antiga fàbrica que teníem al barri de 5.000 metres quadrats. Es va ensorrar una part i l'Ajuntament la va tirar tot a terra. Aquí hem engegat a través de la coordinadora, vam apretar l'associació de veïns i vam aconseguit engegar un consell de barri de la gent més pròxima en aquest solar on hi havia el vapor, per plantejar un projecte ja obert i amb cara i ulls per tirar tots els murs que hi ha, fer-hi una plaça, fer-hi pàrquing, fer-hi 5.000 metres quadrats donen per fer de tot i més. I actualment tenim això, aquests fronts oberts, i tenim un diàleg bastant punyent, crec jo, en fins a quin punt som coordinadora jove, englobant diables de la Creu Alta, que hi ha molts joves, però també hi ha molts adults, gegants, Espai sí que és un nivell juvenil, l'atelier de teatre també, Arran també és un col·lectiu juvenil, però aquí se'ns barreja un tema. Ara, a més, amb l'opció d'acabar entrant a un local, esperem que a curt termini, on també entraria un casal independentista i popular, on també l'associació de veïns hi vol posar-hi mà, estem en aquest procés de debat intern de fins a quin punt som un col·lectiu juvenil, fins a quin punt ja hem crescut una mica més, som més una coordinadora d'entitats, juvenils o no, i per això deia que ha sigut molt interessant la xerrada, perquè en aquest sentit també és el debat que estem tenint nosaltres. No sé si em deixo alguna cosa, si voleu apuntar, doncs també és limitat. Després, si teniu preguntes, ja ho comentem. Ara. Jo soc Nalgo, soc militant d'Arran i del CPC i venc a xerrar un poc del projecte de la Marxa Juvenil per Territori a Mallorca. La Marxa Juvenil per Territori és una iniciativa que va sorgir fa bastant poc, en realitat. El 2011 vam fer la primera i jo supos que totes i cadascuna de les entitats que hi participen tenen una idea diferent de lo que van fer allà. Per lo que fa a Arran, enteníem que havíem de fer una feina en la línia de construir moviment juvenil, que havíem d'encarar aquest objectiu de construir un moviment juvenil ferm a Mallorca, i vam veure que teníem unes eines per fer-ho, sobretot a nivell local, com Esquerra Popular Botonera, però que havíem d'anar més enllà.
I havíem d'anar més enllà amb una realitat que és complexa, perquè a Mallorca tenim un moviment juvenil que jo personalment trobo que està prou fragmentat, que li costa a nivell local fer masses crítiques perquè se muntin plataformes d'entitats juvenils o això, i van trobar que el marc illenc tal vegada era molt més adient de cara a construir coses. Per què una marxa juvenil pel territori? Jo crec que era una cosa natural, que la lluita en defensa del territori ha estat els darrers 30 o 40 anys un eix bàsic del que han estat els moviments populars a la nostra illa i que en aquest sentit era una bona oportunitat per construir quelcom explícitament, pròpiament juvenil al voltant d'aquesta temàtica. Jo crec que on més èxit hem tingut és entre col·lectius locals. Jo crec que ara mateix la vida de la marxa jove pel territori de Mallorca li donen els col·lectius locals, com són per exemple Pinyol Vermell, La Pobla, com per exemple Xitxarros en Pampanta, Manacor o Pla de Mallorca en Marxa, que és un col·lectiu comarcal, que és la comarca del Pla de Mallorca, i també a nivell local les assemblees d'arran a Palma i arran al nord de Mallorca. Però també altres col·lectius juvenils com Joves de Mallorca per la Llengua, com Ben Amics, que és un col·lectiu de lluita LGTBI juvenil, i de mica en mica n'han sumat més entitats. El que passa és que, així com altres companys han comentat, per exemple, la potencialitat que té el moviment d'escolta, a Mallorca estem en procés també d'incorporar-lo a la nostra iniciativa, a la marxa jove, però tenint en compte que diria que de totes les agrupacions escoltes de Mallorca només n'hi ha dues que no depenguin de l'Església Catòlica, és un factor limitant, i a poc hem anat construint. 2011 la primera marxa a Montuïri, 2012 a un altre poble, a Sóller, i enguany pretenem traslladar-la a Sencelles. La idea és anar rotant perquè cada marxa descobrim noves realitats, ens apropem a joves de pobles diferents i sí, te diuen, sí, marxa jove pel territori, una iniciativa ecologista, sí, però jo personalment hi veig també molta importància en el component juvenil. La marxa jove pel territori és un punt de trobada, en definitiva, és un punt de trobada de realitats que, per molt petita que de vegades pugui parèixer Mallorca, realitats que no ens trobam en el dia a dia, i crec que això ha estat molt positiu. I un altre aspecte així que volia destacar és el tema de com ens ha afectat la institucionalització que jo crec que ha viscut el moviment juvenil a Mallorca, però supos que és una qüestió purament nacional en els darrers 20 anys, i és que, efectivament, moltes entitats juvenils han passat a una certa dependència de les institucions. En el cas concret de Palma, hi ha la problemàtica dels casals joves de barri i tal, que són de l'Ajuntament, però en el cas concret de la marxa jove s'ha donat, per exemple, casos de conflictes amb entitats juvenils locals però dependents de partits polítics. Jo crec que, no sé si altres companys o companyes s'han trobat en la mateixa situació, els ponents han xerrat d'aquesta realitat, del conflicte que s'hi dona, i jo crec que nosaltres ens hem trobat. La primera marxa juvenil pel territori volia denunciar l'existència d'una carretera que s'havia realitzat amb molta polèmica, però s'havia realitzat per un govern progressista, i ens vam trobar que l'associació de joves local d'allà de Montuïri, controlada pel PSM, pel Partit Socialista de Mallorca, no va donar suport a la marxa jove pel territori. Quines ironies i quines dificultats de vegades que suposa xocar contra aquest mur de la institucionalització, però jo crec que també nosaltres estem per superar tot això i que en general és una experiència que està creixent i que ens està fent aprendre molt sobre com construir un moviment juvenil a Mallorca. Hola. Ara sí, no? Bones, jo soc Miquel, vinc en representació de Reviscola.
Abans que res, agrair a l'organització de l'Avenus i com a alguns vos sonarà, espere, Reviscola som una associació juvenil al País Valencià, una associació juvenil que tracta de mobilitzar a la gent jove de totes les comarques i per dinamitzar la nostra llengua i la nostra cultura. Res, vàrem néixer l'estiu del 2008 per treballar amb la ferma idea també d'implicar els i les joves en la tasca de promoció lingüística, acció cívica i dignificació del poble. Volem que Reviscola pugui ser un eix vertebrador del País Valencià, en el qual, desgraciadament, és molt necessària la lluita per el retrobament de la identitat. Per això pensem que s'ha de construir des dels pobles, des de les comarques i des de l'entusiasme de la gent jove, perquè si no ho fem nosaltres crec que mal ho tenim. I d'ací justament és la nostra frase, que és d'on que més ens representa i on vam parlar el nom, que és reviscolem la nostra llengua, reviscolem la nostra terra, reviscolem la nostra cultura. I d'ahir Reviscola. Una diferència que pensava que no ens responem, però que veig que compartim tots, és que som una associació només, entre cometes, avui per avui d'àmbit cultural. I dic només, però estareu d'acord amb mi que fer cultura és una forma de fer política. I dic això perquè nosaltres creiem que la cultura és una eina d'emancipació dels pobles i justament per això som el que som i volem treballar-la. I bé, aquest diferenciador els units es converteix en un bon aliat per a qualsevol iniciativa, reivindicació, sigui social o nacional, ja sigui al País Valencià o al conjunt dels països catalans. I Reviscola disposem d'una voluntat de col·laboració i de sumar esforços amb tots els altres col·lectius. Nosaltres podem aportar la nostra experiència a les nostres especialitats, que bàsicament es basem en la llengua, la música i l'educació. Són les tres branques que tractem des de la cultura més forta. I res, Reviscola naix o parteix, m'he dit, del gran projecte cívic i cultural del País Valencià, que és l'Escola Valenciana, amb la idea d'intentar injectar gent jove i que se'n faci escoltar a les coordinadores comarcals. Que notàvem que, clar, l'Escola Valenciana sempre havia sigut una cosa de pares, de mares, professors, i res, sempre hi havia algun alumne per això, però poca cosa. I per contextualitzar-vos un poc, l'Escola Valenciana és una entitat cívica formada per 26 associacions d'àmbit valencià, a més de l'Espai País Valencià a Barcelona, i que té una especial incidència en el sistema educatiu valencià. Les primeres coordinadores van néixer el 1984, 1986, i la federació, que és el que és l'Escola Valenciana, és una federació d'entitats, va néixer el 1990. I cada any organitza les trobades per la llengua, que si algú no ho coneix, és una festa per la llengua que se fan en cada comarca, que reuneix més de 220.000 persones entre pares, mares, alumnes, professors i professores. I què fem? Exactament què fem Reviscola dins la federació o què se pot veure que és el que fem? Reviscola dona suport a tots els projectes que poden participar des de les coordinadores comarcals, hem estat en el voluntariat de Valencià, en l'oficina de drets lingüístics i també participem activament en les mobilitzacions en contra de tots els atacs polítics, socials o de qualsevol àmbit al nostre país. I on més se'ns veu és en la Xira. La Xira és el festival de música itinerant al País Valencià i que organitzem conjuntament Reviscola i Escola Valenciana. I els màxims exponents són el concert de Falles, que aniran 3.000 persones, i el Feixó, que és un festival, podríem dir, el major festival de música valencià del país. I bàsicament és això. Som el que som i si teniu qualsevol dubte esteu convidats també a anar al Feixó la setmana que ve. No recordo que estem ganes obert, però si teniu algun dubte o alguna cosa, doncs de preguntes. Gràcies.
Hola, jo soc la Júlia, que vinc en representació del Casals de Joves de Catalunya. El que passa que no soc membre com a persona del Casal de Joves de coordinadora de Casals de Joves de Catalunya, sinó que soc membre d'un casal de joves, que és el Casal de Joves Xiroc, que està al Fort Pienc, a Barcelona. I llavors explicaré una mica com funciona la coordinadora de Casals de Joves i després ja passaré una miqueta més a explicar la meva experiència personal a dins del Casal Xiroc. Llavors, per començar a explicar que la CJ es va crear a partir de que se'm va adonar que a diversos barris de Barcelona i a diversos pobles de Catalunya hi havia joves que veien que necessitaven un oci alternatiu, una altra manera de fer, un altre llocs on trobar-se amb la gent del voltant, que s'havien creat aquests llocs i llavors van decidir unir-se per fer una federació conjunta. Llavors, ajudar-se i en qualsevol cosa, si tens tant coses tècniques com en coses més... Doncs mira, si tinc aquest problema, com ho solucioneu vosaltres, no tinc relleu generacional, i llavors ajudar-se uns als altres. Llavors aquí es va crear la CJ, que és la coordinadora aquesta, que principalment el seu objectiu és donar ajuda i donar recursos als casals que hi ha per Catalunya, que només es troben a Catalunya, en aquest cas, els casals de joves. No es troben a la resta dels països catalans. Comentar que com a CJ no té un ideari molt ampli, ja que està dins de l'MLP, que és dins del moviment laic i progressista, per tant les línies són laics i progressistes, i també podem trobar altres associacions com per exemple els Escoltes Catalans. Llavors, aquest és l'únic ideal que té la CJ, però sí que té algunes línies de treball, que en té principalment en són 6, que és l'exitat, el lliure pensament, el progrés, la transformació social, la democràcia i la participació. Dins d'aquí, tots els casals de joves donem a entendre que tenim aquest ideari. Llavors, políticament, sí que fem política cada dia, però políticament no ens posicionem a part de més enllà d'aquí. Cadascú té dins del casal, creuen que té la seva ideologia política, però no com a casal tenim cap ideologia. I la CJ el que sí que és, com que és una ajuda pels casals, el que sí que fa és una cosa més tècnica. Llavors, a la seva organització hi ha una organització més política, que és on hi ha gent voluntària que està votada i democràticament per tots els membres dels casals. Llavors, aquests són els encarregats de representar les diverses seccions. Hi ha, per exemple, el territori Vallès-Osona, que té un representant, el territori Barcelona, el territori... Me'n deixo molts, territoris, però ara no em venen cap al cap. Llavors, aquests són els que s'encarreguen d'explicar què passa en cada casal, d'explicar què passa en els casals i de prendre les grans decisions. I hi ha el secretari general, que sí que és un alliberat, que sí que cobra, que és l'encarregat de dur les feines més pesants a aquestes més voluntàries, que consisteixen això, mirar, fem aquesta activitat o fem X. I després hi ha els càrrecs tècnics, que sí que són persones que cobren, que estan dins de la federació, que aquestes són la gent tècnica. Tu li dius, mira, necessito que em busquis ajuda per aquesta subvenció. I ells són els encarregats de buscar les subvencions que et poden donar per mantenir un local o per poder fer obres, etc. Llavors, com a diferència a les altres entitats, és la diferència més clara que he vist, que la CJ sí que té gent alliberada que cobra. Després, hi ha, principalment, la CJ és això. Després ja m'agradaria passar a explicar què és el casal de joves, que és on em moc més i és on tinc la meva gran experiència. El casal de joves Xiroc està al barri del Fort Pienc, que em mola moltíssim. El que fa és una associació juvenil que és independent, autònoma i és autogestionada. Nosaltres ens autogestionem i no depenem de l'Ajuntament. Simplement sí que demanem algunes subvencions, però no tenim cap dependència amb ells. Sí que, per exemple, ens van ajudar, en el nostre cas, en un local, que no us ho recomano, gent de Lleida, ens van posar, per exemple, moltes prohibicions i això a nosaltres ens va passar que vam deixar de funcionar com a casal perquè vam acabar morint, simplement, perquè ens van posar tantes prohibicions que trobaves que no podies fer activitats que nosaltres eduquem a través de l'oci alternatiu. Nosaltres creiem que a través de l'oci alternatiu aconsegueixes que la gent es motivi, que decideixi, ostres, jo vull muntar un taller de còctels, com el puc muntar? Busco una altra persona que també vulgui muntar aquest taller de còctels. Doncs ja som 3 que volem muntar, ho comento als meus companys, escolta, què us sembla? Com ho fem? Nosaltres 3 ens encarreguem, que són llavors les comissions, que són les encarregades de muntar això. Nosaltres
partir de l'autogestió, de nosaltres de l'autoorganització, creiem que és com ens eduquem i com podem anar creant un pensament més crític, més crític. Llavors fem un aprenentatge a partir d'això de la participació. Nosaltres dins del casal tenim el que se'n diu l'escala de participació, que és un noi, per exemple, normalment més jovenet, als 16 anys, 17, nosaltres sí que en el casal Xilop tenim un esplai, llavors el rellotge nacional segur que es dona com bastant percentat, perquè si no sí que tindríem un dels meus problemes, és el rellotge nacional. Nosaltres tenim l'esplai, que és l'esplai Xilop, després tenim el casal, llavors l'esplai, els nens són educats pels monitors en el lleure, els ensenyen, doncs mira, ens muntem aquesta activitat, doncs tu sembla si fem així, això, llavors a partir d'aquí la nostra idea és que els joves de l'esplai passin a ajudar o a organitzar-se una mica amb el casal de joves, a partir de començaments amb el casal de joves i veure quin és el món, doncs ostres, doncs puc anar al local i al local trobaré una persona amb qui puc parlar el que deien abans dels ponents, doncs de la meva vida sexual tranquil·lament sense que la resta m'estiguin jutjant perquè m'he anat amb 3 persones o 4 al llit. Llavors, o una, llavors no, és un lloc on tens una manera d'expressar-te tranquil·lament sense sentir-te jutjat. Llavors, a partir d'aquí, la nostra idea és que aquestes persones es motivin a fer una activitat, a partir de muntar l'activitat parli amb la gent que ja estem dins del casal de joves, aquests els donin recursos, a partir de donar-li recursos aquests decideixin venir a les assemblees, perquè som assemblearis, ho parlem tot, ho decidim perquè som democràtics. Creiem que és la democràcia, que pugui sentir la veu de tothom que està format en aquesta organització. I a partir de fer l'assemblea, un cop ja ve l'assemblea, que s'ho passi molt bé i vagi agafant el càrrec o la responsabilitat que ell creu o que pot ell agafar, perquè tots sabem que també estudiem, treballem i no pots estar al 100% en una organització així. Molta gent, altres sí. I a partir d'aquí, com la CJ sí que, o com a casals de joves, sí que tenim un límit d'edat, que és a partir dels 30 anys. Llavors, la idea, l'ideal, seria que passessin després a fer un ateneu en el mateix barri on ja tot funciona sol, perquè ja sé l'aprenentatge de com organitzar-te, com muntar unes activitats i com poder arribar a educar el jovent del barri per una manera alternativa, perquè creïn el seu propi pensament i no pel que et digui la societat. Jo crec que ja està. Nosaltres sí, dic que nosaltres sí que estem en un local, però estem en un local de lloguer i vam decidir llogar-lo perquè, com deien també abans els nostres companys, creiem que és bàsic tenir un lloc on assentar-te i un lloc on fer un espai comú perquè on realment surten les grans idees. Les grans idees no surten de remuntar un dia, sinó surten d'anar-ho xerrant, i un cop ho he xerrat tant, dius va, avui ho proposo i ho faig. I per això mateix vam decidir, un cop veiem que l'Ajuntament no ens va ajudar gens, vam decidir anar a llogar. I el problema és que totes les activitats ara les fem per poder pagar el lloguer, però esperem que això acabi canviant d'alguna manera. I per acabar ja l'última cosa, no us explico res més, és que nosaltres, per exemple, en el barri sí que creiem que, o com a casal, o crec que tots els casals de Catalunya, sí que creuen que ens hem de relacionar amb altres entitats del mateix lloc per on et mous, perquè no té gaire lògica relacionar-te potser amb una altra entitat que no té la mateixa problemàtica perquè no està al mateix barri o no està al mateix poble, però sí que creiem que és molt important la relació amb les altres entitats del barri. Nosaltres, per exemple, com a casal de joves Gioc, a part que ens relacionem amb l'Esplai, perquè està dins de la mateixa entitat, amb la Colla de Diables, que també està dins de la mateixa entitat, ens relacionem amb el Ranfort Bienc i cada cop ens relacionem més perquè sí que tenim una gran part del projecte que és comuna i cada cop anem fent més activitats conjuntes per anar fent créixer la ideologia, doncs anar fent veure que hi ha un jovent, que ens organitzem i que no ens podran aturar. I segur que és. Ara teníem preparada una dinàmica, però també el que ha passat és que ha agradat tot una mica més i el que hem pensat és que no podem fer un descans i la gent que vulgui seguir, nosaltres encara som aquí i estarà preparada. Si no, gràcies per venir i... Ah, bueno, clar, tot la pregunto, hosti, perdó.
Perdona, a veure, si no us una pregunta, potser abans de plegar tota la pesca, potser que l'has fet. Sí, per una banda, a parlar-ne, que dèieu que només 2 caus de les illes eren no catòlics. No sé, us pot servir molt l'experiència. Aquí al Principat hi ha caus catòlics que estan fent una feina supertransformadora i amb la qual, jo que sé, al meu poble, el cau és de Minyons, em sembla? Minyons? Sí, són. I tenen les seves mogudes catòliques, però a la vegada estic treballant en espais superpotents, de vagues generals, de manis, o sigui, que a vegades el com conceptualitzem una associació juvenil a partir d'això, del nom, de l'etiqueta, al final és més la pràctica, i la praxis quotidiana i el treball colze a colze, és llavors quan elimines les diferències i elimines el mur. I això de ser catòlic, no sé, als anys 70 hi ha moltes experiències que l'antifranquisme també sortia de les joventuts obreres catòliques i saps? Una mica això, una reflexió. I després, a Casal de Joves, us heu plantejat mai ocupar o tenir algun espai col·lectiu sense haver de pagar lloguer? Sí, els hem anat a cercar. Vull dir, jo crec que és més una qüestió de que encara ens estem movent, o potser ells s'estan movent en la fase dels prejudicis. Ells saben que darrere la marxa pel territori, que és una cosa molt guai, amb banderes verdes i ecologista i tal, hi ha la penya de ral i tal i qual, i encara estem en aquesta fase, però jo estic d'acord i no hi renunciem de cap de les maneres a incorporar a tot aquest segment. No, estic molt d'acord. I pel que fa a la pregunta de l'ocupació, com a ACJ et respon que no està en contra de l'ocupació, al contrari, està a favor. Vull dir, un espai que no té cap utilitat, que està tancat, doncs millor que el fem pel barri o per la gent del dia a dia, la gent que ens trobem al voltant, al poble. I com a Casal de Joves Giroc, nosaltres el problema, sí que ens ho hem plantejat, i sí que és una de les idees que cada cop ens corre més pel cap, fins i tot aconseguir ocupar com per aconseguir un Ateneu, segurament, perquè sí que tenim molts ex-casareros que estan encara pel barri i encara tenen ganes de fer activitats, ocupar per fer un Ateneu, i després que dins d'aquest Ateneu hi hagi diverses entitats del barri, però com a Casal de Joves Giroc l'únic problema que tenim és que nosaltres som una entitat, que dins de l'entitat hi ha un esplai, una colla de diables infantil i un casal de joves. Llavors, en vista que tenim un mateix NIF i en vista que l'esplai té papes, mames i... és un tema que és una mica més complicat, que ja és com a entitat i no com a casal de joves, sinó que hem d'anar xerrant també amb la resta d'entitat. Per això no va ser la primera línia, sinó la primera línia va ser la Llua. Hola, bones. Jo som en Joan Mateu, venc de Mallorca, som de Joves de Mallorca per la Llengua, una entitat que, com bé ha dit l'Àlvaro, també participa a la marxa jove pel territori. I bé, no és que vulgui xerrar molt de la meva entitat, simplement vull presentar un moment i després xerrar de coses que crec que sí que aquí en el Principat no arriben des de Silla. La meva entitat és una entitat bàsicament juvenil, de lots d'entre 14 22 o 24 anys, tenim activitats grosses, el Correllengua, segur que el coneixeu, és totalment diferent el concepte Correllengua de Mallorca al Principat. El Correllengua nosaltres el feim a tots els instituts, a la universitat i a tots els pobles de Mallorca, durant 3 caps de setmanes, com a molt. Anem per tots els pobles, des de les 10 del matí fins a les 10 del vespre. I a cada poble es munta una activitat. I després tenim la Campallengua, que la Campallengua ve a ser el mateix format del Rebrot, precisament. Un cap de setmana
a un poble de l'illa on es puguin fer activitats i un concert i poden fer això, cap i la fi, una trobada, que com bé abans deien, una trobada segurament el lloc més important formativament per una persona, perquè vulguis o no, jo des que tinc 15 anys vaig començar a entrar dins joves i a partir de 16 ja vaig anar a Barcelona a les diades, vaig anar després a festes, he anat a les festes de Formentera i d'allà he conegut a gent increïble i vos recomano molt seguir fent aquestes coses. En tema d'entitats i de moviment juvenil, Mallorca està molt malament, per dir-ho. Està... A veure com explicar-ho. L'any 2008 o 2007, no em record, va haver eleccions, va entrar el PSOE, el PSM i Esquerra Unida, crec, no, i Unió Mallorquina, perdó, en el govern i el Consell. En aquell moment, Joventut el va agafar el PSM, varen ser 4 anys on hi va haver unes polítiques de joventut molt fortes, on se'ls va donar una gran importància des de la base, des dels col·lectius juvenils, on se mos demanaven les coses, on venien els que suposadament governen a demanar-nos què és el que voleu, tot això, i realment va anar molt bé. L'any 2011 el PP guanya les eleccions i Joventut passa del Consell de Mallorca en el govern, sent esports i joventut. Què significa això? Que tots els dobbers destinats a polítiques de joventut en els pròxims 4 anys se destinaran exclusivament a esports. Suposo que ja coneixeu el Palmarena, no? I a Mallorca seguim amb aquesta dinàmica. Suposo que nosaltres tenim el CEGIP, Consell de Joventut de les Illes Balears. El CEGIP ha estat maltratat i destruït d'una forma brutal. Han estat, crec que van estar 5 mesos sense llum en el seu local fent feina, intentant mobilitzar a la gent. Se van enterar la gent del CEGIP que va desaparèixer com a plataforma, com a coordinadora d'entitats, un dematí, quan la presidenta rep un missatge d'un company seu que està al Parlament que el PP havia presentat una moció de censura contra el CEGIP. Evidentment, com que tenim majoria absoluta, se va acabar. I d'un dia, en una hora se va resoldre. I bé, però a part d'això, jo vull insistir molt en el que deien. Nosaltres tenim unes entitats, un jovent molt fragmentat per Mallorca, però alhora els darrers 20 anys jo crec que hem d'estar orgullosos de nosaltres, molt orgullosos de veure com han crescut, de veure com començam a fer aquestes coses, de fer una petita marxa pel territori, que vulguis o no, poden ser 200-300 persones, però la qüestió no és això, la qüestió és el col·lectiu de gent que hi participa. Jo, per exemple, recordo quan tenia 13 anys, recordo Maulets, i Maulets crec que hi havia 10-11 persones. Avui en dia aquella gent estan aquí darrere organitzant el rebrot entre ells i alhora a Palma l'esquerra independentista els darrers 3-4 anys ha crescut d'una forma brutal. Alhora, entitats d'altres pobles com Pinyol Vermell s'ha solidat molt. Xíxaros amb Empenta fa 4 anys que existeix i és una entitat a tenir molt en compte. Pla de Mallorca en marxa fa 2 anys ni s'imaginava que tindria aquests èxits amb les seves activitats que fan pels pobles. I bé, això demostra que com que a poc ens feim forts, a poc ens anem trobant, ens escoltam, les coses surten. I com que surten, els joves, al final el que passa és que en els darrers 2-3 anys hem tingut casos de repressió brutals, podríem començar per la conselleria, per el Nou de Palma,
Coso, de Felanitx, no ho sé, me'n deixo moltíssims, però els darrers 10 anys no hi havia hagut cap... Bé, sí, pot ser que hi havia qualque repressió a qualque persona, però no devia sortir mai tan destacat i en qüestió de 2 anys hem rebut mil i una potades. Però res, nosaltres seguim fent polítiques de joventut des de la base i estem molt contents de veure que la cosa millora i que sabem que millorarà perquè sí, perquè nosaltres ho volem i un bon exemple com la marxa pel territori és com s'han de fer les coses. Sí, ara sí que crec que podem acabar l'acte, que ens hem agradat força i us agraïm venir. Una mica la reflexió final és que hem vist diferents realitats, però que hi havia un denominador comú que era l'autogestió juvenil davant del poder adult que hem descrit al principi de la xerrada. I res, agrair l'assistència a tothom i recordar-vos que ara a la rectoria vella hi ha dinar, hi ha activitats, hi ha ombreta per estar-hi i que podeu anar. Res, gràcies. És la gana de viure, de néixer i d'encendre la nit. Tu portes nom de dona i un nus fort al clatell.